Hola, en aquest vídeo us ensenyarem com configurar el vostre navegador Chrome per poder accedir als recursos electrònics de la Universitat de Lleida quan esteu a casa. Per fer-ho, configurarem el proxy de la Universitat de Lleida. El primer que ens interessa fer és buscar una cerca que es diu Foxy Proxy per Chrome per instal·lar una extensió. La primera que ens surt, que és aquesta Foxy Proxy estàndard per Google Chrome, li diem que la volem instal·lar i li dic, quan m'apareix, afegeix a Chrome. Añadir extensión i automàticament veieu que em surt aquesta icona aquí. Tanco aquesta finestra que s'ha obert. Ja tinc afegida l'extensió. Ara el que he de fer és configurar-la. Com ho faig? Clico aquí i li dic Options. I li dic Add New Proxy. Quin vull afegir? El de la Universitat de Lleida. Quin és? proxy.alumnes.udl.cat. Port el 8080. Li dic que em guardi els usuaris. Quin usuari vull utilitzar? Doncs el meu usuari de la UDL. Jo n'utilitzaré un de proves, però vosaltres heu d'utilitzar el mateix que feu servir per entrar al campus. La vostra contrasenya. Me la demana dues vegades. I guardar. Automàticament ja ho tinc configurat. Jo ara, quan estigui navegant, si en algun moment determinat vull activar el proxy per accedir a algun recurs en particular, només em cal anar aquí i clicar que vull utilitzar el proxy de la UDL i automàticament ja estic navegant com si estigués a una biblioteca de la UDL. Quan ja he acabat de fer les cerques, per desactivar el proxy i tornar a recuperar tota la velocitat de la meva connexió, només em cal venir aquí i fer Disable per desactivar-lo. I ja torno a tenir tota la velocitat de la meva connexió. Gràcies per la vostra atenció.